Aquesta seria la segona edició de l'Amplificat. És un concurs de música en català, de música en la nostra llengua, que es faci al País Valencià, per part de Joves d'Acció, de la secció juvenil d'Acció Cultural del País Valencià, però dirigit específicament per als joves, als grups novells que comencen a manejar-se en el món de la música, per ajudar-los i també, doncs, al mateix temps ajudar a la normalització lingüística. Bé, avui toquen The White Shows, Clímax, Còdul i Pas de Zebra. Amplificat del 2009 al 2010 s'ha triat la fórmula de l'àmbit dels països catalans. L'any passat es va fer a nivell de País Valencià exclusivament. Enguany simplement s'ha ficat de requisit que els grups toquen en català, que tinguin repertori musical en català i que tinguin això, almenys un 50% del grup menors de 30 anys. Moltes gràcies! Venim des del Pla de Bages! Preliminar on els grups que volien participar al concurs de l'Amplificat s'han apuntat fins fa pràcticament un mes. Ahir s'ha triat a nivell de lo que serien els MySpace. Els grups no participaven en una fase de preselecció presencial, sinó que s'apuntaven al MySpace. A l'agregar el MySpace del grup, el jurat podia valorar la qualitat de les mateixes formacions musicals. I bé, ara actualment estem en la fase ja de la fase presencial, en la fase que seria ja de selecció dels concerts. Oh,
nou grups que estiguen seleccionats per al 4 de desembre, i aquests nou grups ja automàticament tindran el dret a participar en el CD que Acció Cultural del País Valencià gravarà. El que farem és, quan sàpiguen els dos guanyadors, el que guanya el primer premi, que és de 1.500 euros, i tocar el 25 d'abril, i el segon premi, que són 1.000 euros, i tocar el Jove Estiu, que organitzem des de Joves d'Acció, bé, aleshores, a partir del mes de febrer ja sabrem ja qui seran els grups seleccionats. Thank you.